Josep Maria, veniu al balcó. Mireu, han incendiat els escolapis de Sant Pau. Com? Què? Els escolapis? Però per què els escolapis? No he sentit dir pas que tinguin interessos al Marroc, com diuen dels jesuïtes. No, això no. Adoratrices, agonizantes, arrepentides, asuncionistes, beates dominiques, carmelites, concepcionistes, redentoristes... Sant Josep número 3 també és a la llista. S'ha de cremar aquest convent. Ho heu sentit? I l'Església? No en diu res. No us preocupeu, també cremarà. Què fan aquells? Ho encendran tot. Cremaran tota l'illa de cases, la meva família. La Guàrdia Civil! Ajudeu-me. Els meus fills són allí. Ens hem de defensar. Una barricada! Que viene la Guàrdia Civil! Hem de fer una barricada! No passaran, germans! Dues coses té Barcelona.